Aquest any sí tornarem a plantar el pi. El durem a lloms a plaça i farem una festassa. 2 anys ens han fet la murga per la pandèmia que ens furga. Però ara diu l'autoritat que el pitjor ja està passat. Vaja bitxo malparit que és aquest de la Covid. El cony de coronavirus no el fotem fora ni a tiros. Ens feien dur mascareta, com si fos el carnaval, ben xeringats amb vacunes per prevenir-nos el mal. Però ara, amics, estem aquí per retre homenatge al pi. Complim el ritu immortal del culte humà a la natura, que esclata per primavera amb tota sa envergadura. Així perviuen els pobles aquest costum ancestral de plantar un arbre notable en un indret principal. A Sant Llorenç, l'1 de maig, el poble surt d'excursió per tallar un pi ben alt que creix en algun racó. No us lliurareu del pregó dit amb aires de sermó fet amb traça entre badalls pel vostre amic Jaume Valls. Un cop plantats els plançons, tallem el pi ben rodó, amb un xerrac especial i també cops de destral. Just acabat d'esmorzar, traguejant bota i porró, formarem la comitiva amb el trineu i el tractor. Dones i homes valents carreguem el pi al trineu i el portem amb patiments cap a plaça i falta gent. Allà a l'entrada del poble ens esperen els gegants. Completen la cercavila fent ballar petits i grans. Amb el pi estirat a terra li pelarem tota l'escorça. Després nuarem els llibans per pujar-lo en geni i força. Crida fort el cap de colla perquè es tensin els tirants. Tot el poble hi col·labora fent força amb braços i mans. Dreçarem el pi ben recte, com un carall llarg i erecte, i el tindrem un mes a plaça, lluint l'orgull de nostra traça. I un diumenge assolellat li retrem el comiat. Tornaran els bons grimpaires a escalar pel tronc lliscant. En fem llenya per l'hivern, esperant el maig vinent. Got